Bueno, pues ha sigut una experiència que no havia tingut mai, magnífica. Jo recomanaria a molta gent que si poguera ser que ho fera, perquè, aunque jo sóc una persona que no m'agrada ser primera pàgina, però tinc que reconèixer que ho ha disfrutat. Un dels millors moments d'avui ha sigut quan han vingut tota la meva família, i tots la Junta i corporacions a ma casa i hem estat allí disfrutant un rato i això ha sigut un dels millors moments. Tindre a la família i als amics. Tots em pregunten el mateix, si estava nerviosa i volien que estiguera, però no estava. Entonces, pues, no estava, normal. Perquè jo crec que aquestes coses n'hi ha que fer-les poquet a poquet. Si t'enganyes, mala sort, rectifiques i ja està. Però estava llegint i fent el meu discurs, l'únic que ha pensat ha sigut en ma mare, que ja no està entre nosaltres, però realment no m'ha vingut res més al cap. Anar pas a pas, el millor que poguera o sabia, i ja està.